Ha finalitzat la nit de l'esportista de Manresa ja, la 48a edició. Mònica Clemente, l'atleta, ha estat guardonada com a millor esportista de Manresa en aquesta edició. Una edició que s'ha celebrat al Cursal, ara ja 8, que s'ha omplert d'esportistes de tota la ciutat de Manresa, i una edició organitzada pel Béisbol Club Manresa. N'ha recollit el relleu el Manresa Futbol Sala, que la propera temporada serà l'organitzador de la 49a edició de la Nit de l'Esportista. Avui, al programa d'esports Targeta Taronja, en farem un repàs de tot el que ha donat aquest esdeveniment social i esportiu de la ciutat de Manresa. Comencem. Benvingudes, benvinguts. L'atleta Mònica Clemente, campiona d'Espanya de perxa en categoria absoluta i que acaba de batre el rècord d'Espanya en categoria sots 23, s'ha convertit en la guanyadora de la 48a edició de la Nit de l'Esportista de Manresa. El veredicte del jurat es va conèixer aquest dimarts en la gala celebrada al Cursal i organitzada pel Béisbol Club Manresa en el 25è aniversari de la seva creació. El millor esportista jove ha estat el també atleta Toni Baños, mentre que el guardó a millor entrenador ha recaigut en la figura d'Àngel Peirón, que ha aconseguit que l'equip femení de waterpolo del Minoresa hagi assolit l'ascens a la primera divisió estatal. La gala va comptar amb actuacions musicals i amb els protocolaris parlaments, a més de recordar moments per la història de la relació entre l'equip de béisbol i de la ciutat, i també de recordar-se d'entrenadors com Gaspar Ventura, que ha deixat el waterpolo per jubilació després d'una llarga i dilatada carrera en aquest esport. També va pujar a l'escenari David Gallego, entrenador sorient, que enguany ha acabat com a entrenador del primer equip periquito. Mònica Clemente, la guanyadora, es mostrava tan contenta pel guardó rebut com sorpresa per la seva nominació. Jo ja estava contenta d'estar nominada i he sortit i mira, quan estaven dient els tres premis pensava, ah, molt bé, molt bé, tots molt bons. Jo sortia la gent i pensava, collons, sí que han fet coses la gent. No, i molt bé, molt contenta. Per la seva banda, el Premi Vicenç Comas al millor equip sènior, lliurat per la directora de Canal Taronja, Pilar Gonyi, ha recaigut sobre l'ICL Manresa pel seu ascens. L'acte va finalitzar amb el relleu que el Béisbol Manresa ha deixat el Manresa Futbol Sala per a l'organització de l'esdeveniment de l'any vinent. La 48a edició de la Nit de l'Esportista, que està organitzada pel Béisbol Club Manresa, i estem amb el seu president, amb Ferran Tomen, que m'imagino que content i responsabilitat de tot plegat, no? Pues sí, a part dels nervis, perquè tot surti bé, que agradi a tothom, i bueno, pues sí, una miqueta nerviós. Quina és la importància que té per a un club com el Béisbol Club Manresa organitzar una activitat com aquesta? Una responsabilitat bastant gran, perquè clar, nosaltres, en què portem 25 anys a la ciutat com a club, no havíem organitzat pues, un event tan gran, una responsabilitat, ja ho he dit, i clar, satisfacció que l'Ajuntament, les entitats esportives, doncs ens donin l'oportunitat de poder contribuir amb la nostra col·laboració en organitzar doncs, la Nit de l'Esportista de Manresa. I al final organitzar un event com aquest no deixa de ser una metàfora de, com el que veiem des de fora, com a mínim, el bon moment que està vivint el béisbol a Manresa, no? Sí, perquè a part de que bueno, hem celebrat el 25 aniversari, la Federació Catalana de Béisbol i Softball doncs, ens va premiar també com Ciutat del Béisbol i Softball Català i bueno, és, també és important, lògicament. Clar, estem orgullosos que ens deixin ser els organitzadors. Quina és la importància que té la construcció del nou camp de béisbol del Congost per a un club com el vostre? El més important, una instal·lació és la imatge d'un club. Si tu tens una instal·lació amb condicions,
doncs, pots acollir diferent, molt més gent que si tens una instal·lació una mica precària. La nostra instal·lació, home, no és que sigui precària, perquè és molt millor de la que abans teníem, però realment, doncs clar, necessitarem una segona fase, que és la fer la construcció de les banquetes i una mica més de llum. Perquè esportivament sí que és cert que aneu pujant a nivell competitiu, no? Sí, per primera vegada aquest any tenim 5 equips federats jugant les diverses competicions catalanes, que per un club com nosaltres, doncs, tindre 5 equips competint ens dona molta responsabilitat, feina, però també, clar, satisfacció de poder competir. Doncs molt bé, Ferran Tomen, moltes gràcies, felicitats per aquest 25è aniversari i felicitats també per l'organització d'aquesta 48a edició de la Nit de l'Esportista. Merci i moltes gràcies. La Nit de l'Esportista, que ha premiat, entre d'altres, amb un entrenador que enguany, jo m'atreviria a dir que ha fet el salt mediàtic, com és el David Gallego, el Suriang, entrenador del filial de l'Espanyol, però que ha acabat la temporada sent entrenador del primer equip de l'Espanyol, entrenant a primera divisió. David, déu-n'hi-do, no? Quin salt, quins malabarismes de final de temporada, no? Bueno, el fútbol eso nunca elige los momentos, ¿no? Sí que es verdad que acabo siendo el entrenador del filial, ¿eh? Porque acabamos la primera división con el primer equipo y tuve un partido de promoción con el filial que se consiguió, gracias a Dios, el ascenso. Y satisfecho porque estoy en un club que llevo 5 años, en el que apostó por mí en su momento Jordi Lardín, que le estaré eternamente agradecido, y he vivido cosas espectaculares como lo que ha acabado, ¿no? O lo que ha acabado, que espero que sea el principio, ¿no? Pero sí que es verdad que, bueno, conseguir el objetivo que se nos pidió en el primer equipo, que era conseguir la salvación y que el equipo acabara con otra sensación a nivel del juego, creo que se consiguieron las dos cosas, y luego sobre todo era una prioridad para el club que el equipo volviera a la segunda B, y también se consiguió, por lo tanto, un año para recordar, la verdad. Que el futbol hi ha pressió, això és un clàssic, no? Fins i tot hi ha en categories de criatures i tot això, però està entrenant a segona B i de cop i volta a tercera divisió, l'ascens ha estat a segona B, però que de cop i volta t'avisin per entrenar en primera divisió, això deu fer vertigen. No, al final naturalidad. No, nos vemos, al final es una cosa que estás el día a día, estás con ellos, los tienes cercanos, y al final yo siempre digo lo mismo, lo único que cambia es la responsabilidad a la gente que te dirige y a la grandeza de y lo que mueve el primer equipo, ¿no? Lo demás yo siempre digo que es lo mismo, al final el mismo reglamento, campos son mejores, con muy buenos jugadores, bueno, son las situaciones, la misma naturalidad posible. Al final sí que te puedo decir que me he sentido muy, muy, muy cómodo y que no he notado ningún tipo de diferencia a nivel de presión, porque no lo he sentido, no te puedo decir otra cosa, porque es la realidad. Y en este sentido, por lo tanto, no hacemos el mismo deporte, con el mismo reglamento y por lo tanto no cambia absolutamente. Más que nada es la responsabilidad y sobre todo, pues bueno, la repercusión que tiene el hecho de estar en primera división. Tenies clar que serien aquests últims partits de temporada i que la primera divisió, de moment, s'acabava? Bueno, tenías claro porque el club así lo tenía, pero sí que es verdad que poco a poco, bueno, después de los resultados que iba cosechando el equipo, por la forma que lo cosechaba y sobre todo, pues bueno, también el tema de la plantilla, que se manifestaran públicamente, de que nos veían el cuerpo técnico preparados para dirigirlos, pues bueno, pues tú te ilusionas, pero sí que es verdad que al final hay que tener los pies al suelo y esto es un camino muy largo, que yo siempre digo que yo recién empiezo y por lo tanto no tengo ninguna prisa, ningún tipo de nada, sino quiero seguir creciendo, quiero estar en un sitio donde se apueste por nosotros, en el que te veas que te ven preparado y como hombre de futuro en este sentido aquí en el Español, y en este sentido, pues bueno, a esperar, a seguir trabajando y nunca se sabe lo que va a pasar el día de mañana. Portes 5 anys, però fa la sensació que siguis un home de club de tota la vida. Sí, porque bueno, es que son 5 años, sí que es verdad que ha pasado rápido, pues no dejan de ser 5 años, y 5 años en, creo que en la joya de la corona, que es en el fútbol base, que es el juvenil A, y 2 en el filial, luego la época esta del primer equipo, por lo tanto, para mí se me han pasado volando, pues digo, cuando uno disfruta haciendo lo que hace y está bien y está
y está contento con el día a día, al final pasa muy, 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 muy pronto el tiempo, por lo tanto ha pasado rapidísimo. La vida d'un futbolista, com tu, que havies estat al centre d'Esports Manresa, s'acaba sempre ràpid, la professionalització no sempre és fàcil i de cop i volta et converteixes en entrenador i el futbol es converteix en la teva professió. Com passa tot aquest període des de que es deixa de ser jugador fins a ser entrenador per David Gallego? Mira, al final muchas veces gente que ha sido jugador e incluso que han sido muy buenos jugadores no tiene nada que ver que sean buenos entrenadores. Yo discrepo muchísimo, igual que puede haber entrenadores muy, muy, muy buenos que no han sido jugadores profesionales. Sí que es verdad que la única ventaja del jugador profesional es que ha vivido esa experiencia ya en ese mundo y sabe lo que respira un vestuario, ¿no? Porque él ha estado sentado ahí. Lo demás no tiene nada que ver. Yo te puedo decir que en mi caso, pues bueno, una vez acabé la carrera, me saqué el título porque, bueno, me apasiona el juego y quería probar a ver si entrenando me sentía cómodo, si disfrutaba, si me llenaba. Y bueno, empecé entrenando y la verdad es que sentí, bueno, pues eso, tenía pasión y poco a poco, pues bueno, pues las cosas han ido como han ido, pero sí que es verdad que tenía clarísimo que me tenía que dedicar o intentar dedicarme a ello, porque al final encontrar algo que te llene y que disfrutes y que encima pueda ser tu trabajo, pues muchísimo mejor. Y intenté y bueno, de momento pues ahí estamos hasta que sigan apostando por ti. El vincle amb el Bages, amb Súria, continua viu? Sí, i tant, i tant. Molt bé, doncs, David, moltes gràcies, felicitats, i estem molt contents de tenir-te als micròfons de Canal Taronja per felicitar-te per el que ha estat una temporada extraordinària. Els que sabem, els que vivim una mica el món de l'esport, sabem que m'imagino que l'estrès que deus haver portat aquests últims mesos deu haver estat extraordinari, però quan tot acaba bé, sí, és fantàstic. Sí, no? ha sido una experiencia inolvidable, ha sido muy bonito, la verdad es que ha sido un mes de mucho, mucho trabajo, porque bueno, quiero recordar que al final no solo estábamos haciendo el trabajo del primer equipo, sino también llevábamos el B, lo único que nos faltaba era entrenar, pero los dos a la vez no se podía. Y eso requiere de muchísimas horas, de muchísimo tiempo y de, bueno, y la presión, pues sí, la presión en el sentido de que, bueno, que quieres que todo vaya bien y tienes la mente en dos sitios. Bueno, al final tenemos que, ahora, me dice, ¿la has disfrutado? Y digo, no he disfrutado, al final lo disfruto ahora cuando ha pasado, digo, hostia, qué bien ha ido todo, ¿no? Pero es que no tenía tiempo ni disfrutarlo ni de nada, no teníamos tiempo. Y por lo demás, pues bueno, muchas gracias por atenderme, porque al final pues estamos para eso y todos dependemos de todos en este trabajo. Moltíssimes gràcies i estem molt contents i molt satisfets de la feina feta. Gràcies. Gràcies a vosotros. Continua avançant la nit de l'esportista i ja coneixem qui és el guanyador jove de la 48a edició d'aquesta nit de l'esportista. I és aquesta persona que tinc aquí al costat, en Toni Baños, un atleta que està tenint una temporada extraordinària, senzillament, sí, no? Sí, sí, jo crec que és una de les millors temporades que podia haver tingut. Me l'havia imaginat, però mai havia pensat que podria fer-la de realitat. Els objectius eren molt grans i a poc a poc els hem anat assolint. I un jove com tu, que ja guanya nits de l'esportista perquè està aconseguint èxits espectaculars, quins són els objectius? Com es visibilitza el seu futur en el món de l'atletisme? El món de l'atletisme, el bo que té és que, vulguis o no, els reptes van de menys a més i comences per aquí a les curses comarcals, te'n vas als campionats de Catalunya, campionats d'Espanya i si tens sort doncs te'n vas als internacionals. I això poc o molt fa que mentalment et vegis posant a to i encarant els objectius de forma més pausada que no pas no tan directa com altres esports. Quan jugaves a futbol, t'imaginaves això? No, la veritat és que no. Com és que vas deixar el futbol per l'atletisme? Doncs tothom m'ho demana. Va ser una decisió una mica estranya presa a mitja temporada. La causa va ser que em vaig trencar el braç i m'impedia jugar a futbol pel tema de seguretat amb el guix i això. I ja alternava durant aquella temporada, vaig estar alternant l'atletisme amb el futbol i el fet aquest de trencar-me el braç i no poder jugar a futbol durant un mes i mig i durant va ser el punt clau. A més, vaig fer campió de Catalunya de cross durant aquell període i va ser com un desencadenant. Ho vam plantejar a casa i vam dir que potser seria el millor. Guanyar la nit de l'esportista? Et fa il·lusió? Sí, molta, la veritat és que sí. Primer perquè jo soc de Berga i potser no hauria de ser aquí com a tal. Estàs representant el Club Atlètic Manresa, que és el sentit que té que estiguis aquí, no? Sí,
Doncs primerament per això i segurament perquè és un premi molt gran, que l'han guanyat gent molt gran i és un honor, bàsicament, és un honor. Molt bé, moltes gràcies, Toni. A vosaltres. Et vull proposar un repte. A veure. Dius que vols estudiar periodisme o que estàs estudiant periodisme. Sí, començaré l'any que ve. Aquest micròfon és per tu. Hòstia. Podràs fer alguna entrevista? És un pes molt gran, eh? A qui t'agradaria fer una entrevista? Hòstia. D'aquests que tenim avui aquí? Hòstia, potser a la Rosa Maria. Rosa Maria Morató? Sí, una referent. Acceptes el repte? Sí, va, sí. Doncs vinga, avui entrevistaràs a Rosa Maria Morató. Va. Moltes gràcies. Ja coneixem quina és la millor esportista d'aquesta temporada i no és cap altra que la saltadora de perxa, Mònica Clemente, que em deia que no s'ho creia. No. La veritat és que tampoc és que m'ho esperés. O sigui, jo ja estava contenta d'estar nominada i he sortit i mira, quan estaven dient els tres premis pensava, ah, molt bé, molt bé, tots molt bons. Jo sortia la gent i pensava, collons, sí que han fet coses la gent. No, i molt bé, molt contenta. Però Mònica, si és que el que has fet tu és una bestiesa, no? No sé. Està sent una bestiesa, perquè encara no ho és del tot. Continua. Espero que continuï més. No sé, clar, o sigui, potser és que no ho assimilo. Bueno, també costa... Tenim rècords d'Espanya, sots 23. Bueno, però també costa de comparar amb els altres esports. Clar, jo no sé fins a quin punt és comparable el que jo quedi campiona d'Espanya o que un altre quedi potser, no sé què, d'Europa, saps? Uh-huh. Llavors, clar, no, venia una mica l'incògnita, no ho sabia. Molt bé, la Mònica Clemente ha guanyat la nit de l'esportista perquè, entre d'altres coses, està en un moment esplèndid de la seva carrera, no? Sí, estic molt contenta, m'estan sortint per sort molt bé les coses i espero que continuï així durant un temps. Perquè quins són els teus principals objectius després d'haver aconseguit rècords d'Espanya, de tenir un campionat d'Espanya absolut d'atletisme, que és molt bèstia. Què tens en ment? No, a veure, ara, bueno, la setmana que ve tinc els Jocs del Mediterrani, que... Els explicarem per la xarxa de televisions locals. Que a veure, ara mateix tampoc sé els altres països si portaran els millors o no, llavors tampoc sé gaire què puc quedar ni què vaig a fer, però bueno, que m'ho aniré a disfrutar com sempre i ja està. I home, el que estic buscant, tot i que és bastant difícil de moment, és la mínima per l'europeu absolut d'aquest any. Encara tinc... A l'agost, no? Sí, és a l'agost i tinc fins a finals de juliol per fer la mínima. Ara estic a 10 centímetres, és bastant en perxa, però bueno, alhora n'he millorat molts més, llavors tampoc m'ho puc posar com a algo impossible, vull dir, s'ha d'intentar i si surt bé i si no, doncs també. Ens va explicar el Joan Lleonart una vegada que els perxistes heu de controlar molt no només el vostre entrenament, no només la vostra, tot el que comporta un esport d'èlit, sinó també l'eina, és a dir, la perxa. Sí, és un element important, oi? És molt important. No, o sigui, és bàsica la perxa i jo aquest any, per exemple, he tingut molts, bueno, no problemes perquè per sort m'ho han facilitat molt, perquè tot el que s'ha demanat, o sigui, totes les perxes que he demanat me les han portat i clar, realment, bueno, la perxa és el que t'acaba fent saltar. Llavors, si tu tens les perxes necessàries, saltes, si no, també, vull dir, tu estant en un club, per exemple, quan estava aquí al Manresa hauria tingut més dificultats per aconseguir perxes, vull dir, no és una cosa barata que es regali. Quan val una perxa? Sobre 800 euros o així. Clar, cada perxa, i jo en una competició ja n'utilitzo 6, més que normalment les vas canviant i vols perxes més grans, que tot i que costi més, però clar, si aconsegueixes saltar amb una perxa més gran, saltaràs més. Doncs molt bé, esperem que aconsegueixis aquesta mínima. Mònica, teníem moltes ganes de poder-te felicitar en persona i sobretot que continuïn tots aquests èxits perquè tenim la percepció que això és l'inici d'alguna cosa encara molt més gran per arribar. Això espero. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Mònica. Quina enredada! Quina enredada, eh? Quin merder. Vaja una. En un moment, eh? Bueno, està bé, no, això? Jo ja marxava quasi bé, eh? Doncs no pots marxar sense que el Toni Baños
t'entrevisti, perquè el Toni Baños, a part de ser un gran esportista, la temporada vinent començarà a estudiar periodisme, sí. I és una cosa que la porta a la sang. Toni, bueno. Rosa Maria. És tot meu? Tot teu. Hòstia. Hola. Hola, bona nit. És tot un merder això, eh? Va ser que demà un merder. A veure... Què se sent d'estar premiat, eh, Toni? Sí, no? Bueno, això et volia demanar, què se sent el tenir una medalla internacional? Com són, és una plata en un europeu de cross i un bronze? És veritat o no? Sí, sí. Sí. Quants anys, sí, no? És veritat. Jo crec que ara ho valoro més que abans, Toni, perquè ja saps quan estàs, a vegades no valores les coses i dius, ostres, m'he classificat per anar, bueno, suposo que tu també al Mundial de Kènia, ara estic preseleccionat per no sé què, i suposo que de 15 anys diràs, quan ja siguis carrossa com jo, diràs, ostres, com corria, llavors, com va costar, sí. I com la valores quasi més ara, després de tants anys, que no passa en el moment. Jo també hi penso, també comparteixo aquest sentiment en però que... Però bueno, però respecte a l'any passat, perquè ara, per exemple, en aquestes èpoques ja tenia la mínima mundial, i aquest any no la tinc, i veus tota la gent que ja té la mínima mundial i tu I no la tens, el cul, eh? I dius, sí, sí, valores tot aquell sentiment de dir, hòstia. Sí, sí. No, perquè a vegades quan estàs en forma ja saps tu que les coses sí. Són molt fàcils, i surten, no? I dius, no li dones, i va, surten, i anem a entrenar, sí, i anem a passar-nos bé, sortir, sí. I quan no surt dius, ostres, és que potser hem d'entrenar una miqueta més, ens hi hem d'esforçar una mica més, i hem de passar amb aquells baixons que ens n'adonem del que costa després, no? Exacte, és que poca gent ho sap, l'atletisme és un esport bastant, bastant dur, i els obstacles sobretot, eh? Has triat una prova molt dura, eh? Hem triat una prova molt dura. Però molt xula, molt xula, sí, molt xula, molt xula. I un rècord d'Espanya, bueno, varis rècords d'Espanya. Va ser xulo, sí, sí. Com es viu l'experiència des de dins? Ja t'ho dic, que ara ho valoro més que abans, perquè quan veig aquelles marques penses, mare meva, si poder, només que ens hi poguéssim acostar, però no, bé, ja et dic, va ser una època molt xula, també vaig ser de les primeres que va fer els obstacles i llavors també vaig obrir una mica de camí, però bueno, que no sé quants anys fa, que des del 2005 o 2006 o 2004 que vaig fer obstacles, i les marques tampoc no es que hagin millorat molt des de llavors. No, la veritat és que no, però bueno, però bueno no, té molt mèrit. M'ho miro amb nostàlgia perquè el trobo a faltar, sí, sí, una mica. Sí, no? Sí, sí, sí. Té molt mèrit. Doncs moltes gràcies. Bueno, i res, que moltes felicitats a tu pel teu premi, que molts èxits als Estats Units. També. Torna, que et trobarem a faltar i que vagi molt bé i molta sort. Moltíssimes gràcies, jo tu també. Toni, Rosa Maria, moltes gràcies per aquesta fantàstica entrevista. A tu. I que les coses et vagin molt bé en el periodisme, igual que en el món de l'esport. I ja aniríem nosaltres a Cincinnati. Eh que sí? Oh. Encara que fos a estudiar periodisme, és igual, jo ja aniria. Sí, sí. I tant, que sí. Molt bé, doncs em sembla que és la millor manera d'acabar un programa especial de la nit de l'esportista, amb aquests dos autèntics cracs que tinc al costat, una nit de l'esportista que l'ha guanyat la Mònica Clemente, amb el traspàs del Béisbol Club Manresa, el Manresa Futbol Sala, que serà l'organitzador de la 49a edició de la nit de l'esportista, i amb música, tal com ha acabat també la nit de l'esportista, ens acomiadem fins al proper programa. Targeta taronja, adeu-siau, fins a la propera. Respecte, són els perillos, els guanyadors.